amigues universitàries, ens trobem en la tercera setmana de competició dels campionats de Catalunya universitaris per equips després de les parades del Nadal. Si dilluns es va presentar la cursa de les universitats a la Unirran, a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am, dimarts es van decidir els quadres de semifinals del rugby 7 femení. Finalment es van viure 14 partits al camp municipal de futbol Roureda, ja que finalment van ser 8 equips que conformaven el grup únic i no 9, ja que la Universitat Internacional de Catalunya va quedar desqualificada en no presentar-se. L'actual campiona, la Universitat de Barcelona, no va defraudar, ja arribava com a líder després de la primera jornada amb 8 punts i al final va aconseguir un 7-7, guanyant els 7 partits de tal manera que s'enfrontessin tots els equips d'un sol grup conformat, tots entre tots. D'aquesta manera, la Universitat de Barcelona va guanyar els 7 partits que va disputar, classificant-se com a primera del grup amb 14 punts, seguida de la Universitat Pompeu Fabra, que va guanyar 6 dels seus 7 duels, classificant-se en la semifinal 2 amb 12 punts. La Universitat de Girona i la Universitat Politècnica de Catalunya acaben d'ocupar aquest quadre de semifinals que es disputarà el proper dia 5 de març, de nou al camp municipal de futbol Roureda. D'aquesta manera, les semifinals queden emparellades de la següent manera. La Universitat de Barcelona defensarà títol enfrontant-se a la Universitat Politècnica de Catalunya, mentre que la Universitat Pompeu Fabra en la semifinal 2 s'enfrontarà a la Universitat de Girona, una de les altres grans favorites. Recordeu que la competició segueix avui, on coneixerem el quadre de semifinals del rugby 7 masculí, de nou al camp municipal de futbol Roureda de Sabadell a partir de les 9:20 del matí. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o visitant el lloc web dels Campionats de Catalunya Universitaris. Us esperem!